Bon dia a tothom, segon dia de sortida al bosc i res, ara el tinc un moment per gravar, és que no he gravat perquè com podeu veure està fent sol, que ja és molt, que pensava que plouria i de moment està aguantant una mica el dia i estic aquí, doncs, bueno, a veure, en una zona bastant oberta ara, veiem si podem veure algun llop i res, acabo de gravar uns cérvols espectaculars, ja el veureu, aquests sí que porten bones puntes i res, a veure si podem veure algun llop. Va, ara estem amb una molt bona zona i fa un dia perfecte, s'està aguantant molt bé. No sé si durarà molt, però de moment està aguantant. Doncs res, ja està entrant la pluja ara, ja ho tenia previst i ja retornarem cap al cotxe. Al final hem gravat cérvols, de llops de moment no n'hem vist cap avui, però no res, ja està començant a ploure un altre cop i tornarem cap al cotxe perquè si no quedarem ben xops. Bé, sortideta de tarda ja, és el segon dia per la tarda i estem fent una espera amb una vall. Ara estem aquí al cap d'un roc a veure si surt per aquí el davant, perquè he vist que anar-li al darrere és complicat perquè s'escapa, no? Llavors si fem una espera potser a veure si tindrem sort i res, a veure què passa. Doncs bé, fins aquí serà el vídeo d'avui, això serà tot, ara ja han passat, ja fa més d'una setmana que vaig tornar, però estic gravant aquest vídeo per fer una mica de tancament, ja que, al final només vam poder veure un llop, va ser el primer dia, va fer bastant mal temps, les condicions meteorològiques eren bastant dolentes, va ploure, va fer vent, i va ser una cosa que no vaig tindre en compte i que va fer que els animals no sortissin, és a dir, pel mal temps jo podia anar-hi, però el problema és que els animals estaven molt quiets. Vam veure força cérvols, al final on estàvem, Parc Natural Muntanya Palentina és una reserva regional de caça, aleshores és una reserva, hi havia molt cérvol, isard també, cabirol no en vaig veure cap, aquests cabirols que acabo d'ensenyar són de tornant, em sembla que va ser per Lliburgos, i res, doncs això, al final només vam poder veure aquell llop, ja està força bé, vull dir, pel temps que va fer crec que vaig tindre prou de sort. Vam caminar molt, us asseguro que vam caminar molt i no en vam veure més. Rastres a la neu i al fang en vam veure molts també, però no res, això va ser tot. I tinc pensat fer alguna altra sortida per aquella zona o per la zona de Cantàbria, ¿vale? Aleshores, doncs, estigueu atents al canal i de vez en quan, si puc, tinc vacances, tinc temps lliure i puc fer alguna sortida d'aquestes, doncs m'agrada anar-hi cap allà perquè al final hi ha llops i ossos i aquí a Catalunya també, però és més difícil de veure.
així que aniré fent alguna sortida, alguna escapada d'aquestes. No res, espero que us hagin agradat les dues parts d'aquest viatge. I res, gràcies perquè s'han anat subscrivint gent també, ja som més de 150 i això, estigueu atents als nous vídeos que ara ja començarem la temporada del cabirol i ja començo a tindre bastant material de cabirol, ja he començat a veure força cabirols i estigueu atents al canal. Que vagi bé, merci per veure el vídeo i subscriviu-vos i doneu-li like, ja sabeu. Adeu!